Mandide. Era un engany. Aquella passió amb Can Basat. La teva pell d'una traïció. Presonera, et llapava embogida. La mentida amb gust de semen té caire de futur. Ara ho sé. Ocell peix. He caminat nua sobre nits incertes de mascles sense seny. He caminat nua per la imaginació de mascles, allatats en fel, i he agafat fred. Blau. Busques plaer amb vermell i negre. Moneda de canvi als cossos que posaré. Que per a tu, amor sense xarxa. Tot blau, un impuls, no una acrobàcia de cines i cames. Adéu! L'adéu ressona com un tro. M'has fet fora. La pluja plora solitud. És nit fosca sense somriures. Demà farà un dia preciós, però hi haurà vidres entre les flors. Fàvides. Fàvides que t'espero. Quan estiguis entre els meus braços, recordaràs. Vinc als teus somnis. Aviat el teu cos. A la teva ànima, Jason.